Celebrat el ple municipal del mes de juliol. Recordem que en el passat ple es va aprovar un canvi en l'horari i ara comencen a les 8 del vespre. Destaquem dels informes de regidories el Festival de Música del Maresme, que ha de durar fins al setembre i que acollirà el proper 31 de juliol serenates a càrrec de l'Orquestra de Cambra Catalana als Jardins de Can Claramunt. El regidor de Participació, Transparència i Comunicació, Alejandro Costa, va destacar, entre d'altres, que es compleix amb el 100% de transparència segons la llei espanyola i també es manté la màxima transparència al web municipal del segell Infoparticipa, que va atorgar l'any passat la Universitat Autònoma de Barcelona. El que vam fer especial èmfasi des que vaig agafar la delegació de transparència va ser pel compliment de la llei de transparència i govern obert de l'estat espanyol, que en el moment que jo vaig agafar la cartera estàvem a un 90% de compliment i ara ja podem dir des d'ahir que estem al 100%. I finalment, a nivell de participació ciutadana, a partir de la tardor ens posarem a treballar amb els grups municipals, tant del govern com de l'oposició, per començar a elaborar el que serà el primer reglament de participació ciutadana, per fer madurar aquest aspecte dins el que és el nostre Ajuntament. En matèria d'Hisenda, la regidoria que competeix a l'alcalde, Josep Triador, va destacar que Premià de Dalt és un dels pobles de tot l'Estat amb menys endeutament per ciutadà, actualment de 124 euros. Va sortir les dades comparatives del tancament de l'any 2014 i Premià de Dalt, amb un deute de 124 euros per habitant, és un dels pobles de més de 10.000 habitants menys endeutats, no sols de Catalunya, sinó de tot el país. Això el que permet, fa des de l'any 2008 que no demanem cap tipus de crèdit, anem amortitzant els que anem tenint i aquest any tampoc demanarem cap tipus de finançament extern, per tant encara anirem reduint més. Això el que fa és que molts recursos que igual altres ajuntaments han de destinar a pagar als bancs, doncs nosaltres ho podem destinar a altres millores de cara als serveis a les persones. Es destaca també la moció conjunta presentada pels grups municipals del PSC, el Partit Popular i Crida Premià de Dalt, relativa a l'ampliació dels horaris d'obertura de la Biblioteca Jaume Perich i Escala, ja que els consideren insuficients i que no cobreixen les necessitats dels estudiants del poble. El govern no va aprovar la moció, ja que no estava d'acord amb la totalitat dels seus punts, encara que consideren necessari revisar els horaris d'obertura i es farà a través de les juntes de govern. A banda d'això, el grup municipal La Crida Premià de Dalt va presentar diverses mocions que no es van aprovar, com per exemple la col·locació de la bandera estelada al balcó de l'Ajuntament, i el Partit Popular va mostrar inquietud pel mal estat del Camí dels Francesos.